El contrabandista arribà a la vorera de la mar. Les ones s'esbaltien convulsivament contra les roques, remullant-les de salobrosa salivera. El temps seguia igual. A poca altura damunt l'horitzó, la negror d'un nígol volander, esborellat de lluentors, tapava la lluna, deixant escapar per davall l'extremitat inferior, manats de raig divergents com una gran palma de garballó lluminosa. L'entrellum mostrava aparences de crepuscle. La mà, dins el llunyadà, reflectia el raig llunàs com el llambreig d'un esbar d'anxoes. El contrabandista, després d'haver malavejat inútilment d'estriar una barca, començà a trascar la costa. Primer cap al llebeig, després per la banda de llevant. Caminava d'aima, nerviós, obsessionat. No veient fressa de res, s'assegué damunt una pedra plana, tirà el capell en terra, subjectant-lo amb un reble damunt l'ala, tragué una capsa de purets capserrats i n'encengué un.